principal, vull dir, és que hi hagin coses per tots els gustos i que hi hagin coses per tothom, des de la gent més gran fins a la gent més petita. I això està repartit de manera bastant equitativa. Amb aquest objectiu, Horta s'omple d'activitats per a tots els gustos, des de les exhibicions de dansa que s'han fet al Parc de les Rieres d'Horta, passant per la Festa de l'Escuma. Tot plegat és una mostra dels actes que organitzen les entitats amb la voluntat d'obrir-se al barri durant la Festa Major. L'objectiu de la festa és aquest, no? Bueno, sobretot que els nens s'ho passin bé i tal, òbviament, i també fer-nos conèixer de cara al barri i que... i això, i que anar creixent com a esplai amb més nanos cada vegada. També hi participen els comerciants, per exemple, organitzant exposicions com aquesta que serà durant tota la Festa Major a les Galeries Horta. Explica la història d'aquest petit centre comercial entre la plaça d'Eivissa i el carrer de Lisboa. Abans era un dels carrers més transitats del barri i s'anomenava el carrer de la dona. El que volíem és recordar que això havia sigut un carrer i que guarda el mateix traçat que hi havia doncs, fa 60 o 70 anys endarrere. Són alguns dels exemples dels fins a 83 actes per a tots els gustos i edats que omplen el barri d'Horta durant les festes.